és un manuscrit que va escriure Antoni Vidal i Verdaguer, que ens ha servit de fil conductor per tal de resseguir la trajectòria d'aquesta família. El mateix Vidal i Verdaguer, el pare dels Vidal i Valenciano, quan inicia el llibre, diu que, bueno, inicia aquesta redacció d'aquest manuscrit per tal de recopilar una mica la història de la família i arribar a explicar com han arribat a convertir-se en una família acomodada, benestant, a Vilafranca del Penedès, i descriure també totes les penalitats que han patit. Aquesta descripció és una cosa comuna a la meitat del segle XIX, quan tota una burgesia que s'ha anat fent es troba amb la necessitat de justificar la seva situació social. És a dir, d'explicar que la seva bona situació social es deu fonamentalment a l'esforç, al treball, als negocis dels seus antecessors. Ho trobem amb els Vidal i Verdaguer, ho trobem amb els Cabanyes de Vilanova, és a dir, trobaria multitud de famílies benestants de les ciutats mitjanes de Catalunya que a la segona meitat del XIX, els anys 50, els anys 60, es decideixen escriure i justificar sobretot el seu enriquiment social i explicar aquest enriquiment a partir d'una sèrie de trajectòries familiars. Per què fan això? Ho fan fonamentalment perquè estem en una època de canvi on tot el sistema econòmic de l'antic règim, del règim senyorial, està en qüestió, i per altra banda està apareixent un nou sistema econòmic basat en el liberalisme, en el capitalisme, etc. I per tant els nous rics, per dir-ho d'alguna manera, han de justificar que els seus ingressos, la seva riquesa, no prové de l'antiguitat, per dir-ho d'alguna manera, del sistema feudal, sinó que prové o que s'ha guanyat mitjançant les noves tècniques econòmiques. Aquests sectors socials també, quan escriuen aquestes memòries, acostumen a prestar molta atenció al període de la Guerra del Francès. Per aquests burgesos vilatans, la Guerra del Francès és un desastre. És un desordre que qüestiona de dalt a baix el sistema polític, econòmic, que qüestiona el seu poder polític, el seu poder econòmic, el seu poder d'influència social, i per tant, en totes les cròniques que trobem d'aquests personatges, la Guerra del Francès sempre és un període obscur. Obscur fins al punt que la major part d'aquestes famílies benestants, de Vilafranca, de Vilanova, d'altres pobles, se'n van a buscar refugi a Barcelona, que està ocupat pels francesos. Perquè els francesos garanteixen la propietat. Els francesos són gent d'ordre, són revolucionaris, però d'ordre. En canvi, diguem aquí, els pagesos no són revolucionaris teòricament, però estan fent una mena de revolució social amb els sometents, etc. Però aquest és el context una mica en el qual s'inscriu aquestes memòries. Hem de pensar que Vilafranca també està visquent des de finals del segle XVIII i al llarg de la primera meitat del XIX un període de transformació econòmica, on les activitats relacionades amb el comerç de la vinya, del vi, dels aiguardents, etc., està promocionant tot una nova èlit social, una nova èlit econòmica, que va adquirint progressivament un poder també polític. Un poder polític que fins a aquell moment, fins a finals del XVIII i el primer terç del XIX, estava reservat a les famílies nobles o a les famílies ennoblides, perquè per accedir a determinats llocs de l'exèrcit, de la judicatura, de la vida política o administrativa, calia procedir a determinades famílies. Per tant, s'està produint tot aquest canvi. Pensem que a la Vilafranca del tombant dels segles XVIII i XIX hi havia unes 850 famílies, és a dir, unes 4.000 persones que hi vivien. No? Per tant, és a dir, aquí tothom es coneixia, tothom es tractava i se sabia molt bé a quins sectors pertanyia cadascú d'ells. L'estructura social de Vilafranca, aproximadament una tercera part eren famílies pageses, una altra tercera part eren gent que es dedicava a activitats menestrals, i una altra tercera part formava un grup molt heterogeni de gent, d'empleats, funcionaris, burgesos, professionals, comerciants, etc. I aquestes tres branques una mica eren les tres que portaven la vida econòmica i social. Aquesta nova burgesia que agafarà el poder des de finals del segle XVIII i a començaments del segle XIX es basarà en tres elements.
disposar de diners, disposar de terres i disposar de coneixement, de saber. Aquests són els tres elements que els permeten avançar a la noblesa, que té riquesa material, terres, però no té ni diners ni saber. I els permetrà també avançar-se a aquells sectors professionals que tenen saber, però no tenen ni riquesa ni terres. No? Aquests nous burgesos tindran els tres elements necessaris per tal de consolidar-se al segle XIX a nivell polític i econòmic. Bé, el curiós de la família Vidal-Verdaguer és que a l'inici de la nissaga Vilafranca no té una tradició anterior com els Barba o com altres famílies, sinó que és el 1750 quan el fill d'un hisendat de Puigcerdà aterra aquí a Vilafranca i començarà a formar aquesta família. L'aspecte important és que aterra perquè un religiós fa l'intermediari entre una família benestant de Puigcerdà i una família benestant de Vilafranca i lliga un matrimoni entre el Pere Martí Vidal i la Maria Rosa Busquets. No? I aquest serà l'inici, el 1750, quan es casin, de la trajectòria familiar d'aquesta família. El Pere Martí Vidal arriba a Vilafranca amb pocs recursos, perquè tot i que ser l'hereu de la seva família, el voler se quedar a Vilafranca, la família el treu l'herència, per dir d'alguna manera, que passa al fill segon, però és una persona que té un dels tres elements que hem dit, que és el saber. És un personatge en carrera, que sap moure's en els ambients de l'administració i que ràpidament aconsegueix el càrrec a partir del qual sorgirà tota la fortuna, que és el càrrec de factor de l'exèrcit, de subministrador de l'exèrcit. Aquest és un càrrec clau, clau sobretot a finals del 18 i començaments del 19, quan els exèrcits comencen a tenir una importància molt gran i sobretot quan un país com Espanya està amb mil guerres a dintre i a fora del país i per tant els subministraments a l'exèrcit són constants. Per tant, aquest personatge aprofitarà el seu saber i les seves relacions socials, s'emparentarà amb una família que tindrà terres i ajuntarà el seu saber amb les terres i mitjançant el saber i les terres aconseguirà els diners, el tercer element que apuntàvem abans. Això donarà lloc a una primera nissaga que seran els Vidal i Busquets i el continuador dels Vidal i Busquets serà el seu fill, Caietà Vidal i Busquets. El curiós del cas és que, malgrat l'aparença que puguem tenir de que al segle XVIII les relacions socials estaven molt localitzades o molt focalitzades en un lloc i la seva comarca, el Pere Martí Vidal va tenir exactament 7 fills i es van casar amb diferents persones importants, homes o dones, de diferents llocs de Catalunya. Per tant, el radi d'influència i de relació d'aquestes famílies a finals del segle XVIII no es limita al Penedès o Vilafranca. De fet, el mateix Martí Vidal havia vingut a Puigcerdà i els seus fills es casaran amb gent de Barcelona, amb gent de Reus, amb gent de Granollers, amb gent de diferents llocs de Catalunya.